Esquerra Republicana ha presentat els candidats a les eleccions municipals al Pla de l'Estany. Molts dels caps de llista repeteixen, tot i que també hi ha cares noves. Banyoles i Sant Miquel de Campmajor estrenen alcaldable. A Banyoles, Jaume Botinyà agafa el relleu de Roser Masgrau i a Sant Miquel de Campmajor el candidat serà Oriol Serrà, tot i que ja va agafar l'alcaldia a mitjans d'aquesta legislatura passada després que es retirés el fins llavors alcalde Josep Fort. A Camós, Crespià, Cornellà del Terri, Fontcoberta, Porqueres, Serinyà i Vilademuls es tornen a presentar com a alcaldables Josep Jordi, Anna Maria García, Teresa Castanyer, Joan Estarriola, Francesc Castanyer, Josep Antoni Ramon i Jaume Ayats, respectivament. De moment, ni a Esponellà ni a Palol de Revardit hi ha candidat. Esponellà, en les últimes eleccions municipals, la cap de llista per Esquerra Republicana era Carme Palomer i a Palol de Revardit Esquerra no va presentar llista. En l'acte de presentació d'aquest diumenge, en el que hi va haver algunes absències, també van participar el diputat d'Esquerra al Congrés dels Diputats, Joan Margall, qui va mostrar el seu suport als candidats republicans als comicis municipals. Som una força independentista i republicana, però amb un clar component municipalista. Nosaltres creiem que des del municipalisme i dels ajuntaments podem ajudar molt els nostres ciutadans i ciutadanes. Són aquelles institucions més pròximes a la gent i també són aquelles institucions que ens ajudaran, sens dubte, a estar molt més a prop del nostre objectiu, que és la República Catalana. Entre els objectius del grup hi ha el d'aconseguir la presidència del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, i és que l'ens supramunicipal sempre ha estat governat per Convergència i Unió o el PDeCAT. Actualment, Esquerra Republicana forma part del govern, però convidats pel grup majoritari.